l'Ismael Smith per Sebas Martí. És una petita mostra que s'ha organitzat al que és l'Espai Arc, que és un espai del museu que està destinat a exposicions de petit format que reivindiquen aquest vessant més social de l'art, en aquest cas concret el del gènere i la perspectiva LGTBI. Aquesta mostra ha estat produïda amb la col·laboració del Servei de Feminismes i LGTBIQ de l'Ajuntament de Cerdanyola, i el que fa és mostrar els originals de la versió que ha fet l'il·lustrador Sebas Martí del que seria un referent i un predecessor seu i de molts altres il·lustradors de l'escola catalana, que és l'Ismael Smith i Marí, els artistes puntals, un dels artistes de capçalera del nostre museu. I amb la mostra el que podem veure és, per una banda, tots els originals que configuren aquest còmic, i el Sebas Martí treballa amb tècniques digitals, però amb aquest còmic ha volgut tornar a la tècnica tradicional, el dibuix a llapis, amb la tinta, amb les transparències que es treballen des de fa molt de temps. I per una banda, com dèiem, tenim els originals de tota aquesta vinyeta, i per altra banda podem veure en la mostra tant la portada o els dibuixos preparatoris, com sobretot tot el que és el còmic. I en aquest còmic el que fa el Sebas Martí és resumir amb aquestes 12 pàgines, en aquestes 12 planes, el que seria l'inici de la trajectòria professional d'un dels artistes més actius i més prometedors del moment, que precisament per la seva llibertat, per la seva personalitat, per el seu origen jueu, per la seva orientació i identitat LGTB, es va veure durant molt de temps condemnat a l'oblit i a l'ostracisme. Amb aquesta banda podem veure tota aquesta versió que ha fet i reproduint sobretot imatges molt interessants de l'ambient cultural de l'època, d'aquest cercle que l'envoltava, Manuel Rocamora, el Maria Andreu, el Néstor, el pintor canari, tota una sèrie d'intel·lectuals i artistes que estaven al marge del que la societat de l'època benestant i conservadora podia acceptar. I si el còmic s'inicia amb l'inici de la seva trajectòria, finalitza quan Smith marxa a Nova York, que això d'alguna manera és, com dèiem, una altra història. Al museu hem volgut fer homenatge també amb aquesta activitat emmarcada dintre dels dies de les activitats del Dia de l'Alliberament LGTB. Hem volgut fer homenatge a aquests artistes posteriorment oblidats, però que van obrir amb la seva llibertat i amb la seva vida i amb la seva obra, van ser referent i van obrir camí al que seria les llibertats que podem gaudir avui en dia. I això ho podem veure amb aquesta banderola que ens dona la benvinguda a l'exposició, on apareix l'Ismael Smith a l'esquerra, el Maria Andreu a la dreta, amb una amiga seva de París, i on podem veure aquests artistes transvestits prefigurant probablement el que podríem identificar amb una imatge arquetípica del Nazario i l'Ocaña a les Rambles transvestits als anys 70 o als anys 80 en aquella Barcelona que trencava mollos però que tenia els seus referents, com diem, amb aquesta generació dels anys 10 i 20 que van ser durant moltes dècades oblidats. Ja fa anys que conec el Xema Romero, que és el director del museu, i em va fer descobrir el personatge de l'Ismael Smith, que com molts catalans i molts que ens dediquem al món de la il·lustració no el coneixien, i em va semblar un personatge fascinant. Parlant amb el Xema vam notar que l'Ismael Smith i jo tenien molts punts en comú. Tots dos eren il·lustradors, ell havia fundat la revista Papito i havia col·laborat en totes les revistes satíriques del moment. Jo també havia fundat la revista Claro que sí, de còmic LGTB, i havia col·laborat amb un munt de revistes. Tots dos eren catalans, tots dos eren de tendències d'esquerra, tots dos eren homosexuals i tots dos eren d'ascendència jueva, i hi havia molta guassa en poder fer alguna cosa. L'oportunitat va sortir quan el diari Ara va fer un concurs de còmic de no ficció, i aleshores em va acudir que per què no feia una biografia reduïda de la part de l'Ismael Smith, el seu moment en què va ser famós, encara que després és un personatge que va quedar soterrat a Barcelona i a Cerdanyola. Sabia, a més, que guanyés o no guanyés el concurs de l'Ara, era algo que em venia molt de gust fer, i parlant amb el Xema em va animar perquè era una possibilitat
d'exposar-ho. Després ja va sortir que com el còmic el tenia fet no s'havia de fer d'encàrrec. Era una bona manera, i a més amb el còmic parlo molt de que al final del còmic que el Museu d'Art de Cerdanyola és l'únic museu de l'estat espanyol que té una sala dedicada exclusivament a l'Ismael Smith i que és un personatge a recuperar, sobretot amb el món queer.